Vingarem als premis. Fem el primer premi a la trajectòria professional, lideratge compromès en projectes socials. La premiada és la Pilar Barceló, presidenta de la Fundació Arcadi Armenguer Barceló. Pilar Barceló Juventeny, té 47 anys, casada i mare de 2 fills, és empresària del sector dels esdeveniments des de fa més de 15 anys. Fa 6 anys va crear la Fundació Arcadi, entitat de la qual és secretària, amb l'objectiu de donar suport a la investigació i a les famílies afectades per la fibrosi quística, una causa que viu molt de prop a través del seu fill. La seva trajectòria combina emprenedoria, sensibilitat i un fort compromís social. Per qui no coneixeu la labor de la Fundació Arcadi, la Fundació impulsa la recerca i la sensibilització sobre la fibrosi quística, promovent projectes solidaris i iniciatives amb impacte social. També treballa per donar visibilitat a la malaltia, fomentar la prevenció i donar suport al desenvolupament de tractaments que millorin la qualitat de vida dels i les pacients. La Fundació organitza la Nit Bufona, és una gala solidària organitzada per recaptar fons i donar visibilitat a la fibrosi quística. Ens lliurarà el premi la Maria Rosa Agustí, presidenta de l'Associació Gironina d'Empresàries. Endavant. I moltes felicitats a la Pilar. Sí. Bona tarda a tothom. Abans que res, vull donar les gràcies a Women Evolution, encara que em sento una mica amb el síndrome de l'impostor, perquè amb aquestes llamp de dones que hi ha aquí, no? Em sembla estrany que m'ho mereixi jo, però ho rebo amb molta i molta il·lusió. Jo tinc una empresa d'esdeveniments des de fa 15 anys, he sigut molt feliç en el meu sector empresarial, he viscut experiències boníssimes, però el meu Woman Evolution de veritat, la meva evolució personal, va passar fa 10 anys, quan va néixer el meu fill petit, l'Arcadi, i ens van dir que tenia fibrosi quística. Pels que no ho sapigueu, nosaltres tampoc ho sabíem, és una malaltia minoritària, rara, degenerativa, que no té cura i per la que s'hi treballa i s'investiga poquíssim. Aquell dia se'ns va aturar el món, a mi i al meu marit, i vam necessitar un procés de dol, com jo crec que necessita la majoria de la gent, i vam decidir que havíem de fer alguna cosa més pel nostre fill, que no fos estimar-lo i cuidar-lo, perquè tots els que sou pares i mares i els que no segur que ho podeu entendre, estimar i cuidar un fill i ja ho fem. Però teníem necessitat de fer alguna altra cosa i vam pensar que la millor manera era, aquí hi havia molts investigadors, ojalà jo hagués tingut la capacitat o el temps de ser-ho, però no és el meu cas. Llavors vam decidir crear una fundació que no va néixer a cap oficina, ni va néixer d'un pla estratègic, una fundació que va néixer al sofà d'una casa, d'una família, amb una necessitat de fer alguna cosa més per al nostre fill i per la fibrosi quística en general. En aquests anys he après que no som el que ens passa, som el que decidim fer amb allò que ens passa. La nostra fundació és una fundació petita, però us puc assegurar que ha fet grans coses. Com han dit, la Nit Bufona és una gala benèfica que tenim 700 persones a la ciutat de Girona i jo sé que no n'hi ha masses amb aquesta dimensió. Hem impulsat investigació, hem ajudat famílies, hem col·laborat amb hospitals, hem donat suport a professionals extraordinaris i hem intentat donar veu a una malaltia tan desconeguda. Volia dir que aquest premi porta el meu nom, però no és meu. Jo crec que aquest premi és de la meva família, del meu marit, dels meus fills, de la gent que ajuda a la nostra fundació, de tots els amics, col·laboradors i sponsors que ens han ajudat a fer-lo créixer i sobretot del meu fill petit, l'Arcadi, que em va ensenyar que jo era molt més del que pensava i que m'ha ensenyat sobretot que la fragilitat es pot convertir en força. Moltes gràcies per aquest premi, el recullo amb molta il·lusió i bona tarda a tothom. Gràcies.